Si vostès no tenen posta, no sabem quina els espera. Al matí del grau hi ha un lloc on impecable s'aventurarà. Oli com vas de sempre, però en un toc diferent. Aquí no es fabrica oli, més aviat l'anem perdent. Prou de tot això ja, home! Vostès tots s'hi han voltat França, Alemanya o Estats Units. Ja no us caldrà sortir de casa, los més grans i els més petits. Donen els millors artistes, les millors cuixes i nits. Trucs de màgia espectaculars. Acrobàcia, espera agafar un infant. Les millors cantants del país. Vinen sis, això és
Un altre, gràcies.